Què, Toni? Hola. Bon dia. Bones festes. Bon dia i bones festes. Què tal? Molt bé. Ai, on som avui? Avui estem al pàrquing Noviola. A Noviola. Pàrquing dedicat a Noviola. Gran escala de Montserrat. I avui què anem a fer? Avui anem a fer una via tranquil·la al solet, Col·lectiva, no? col·lectiva. Avui col·lectiva. Avui ens trobem al Fornells, Fornells, que sempre va tard. Va tard, l'Edu. Va tard, l'Edu va tard. Anem a la Pastereta. Pastereta, al Serrat de la Pastereta, a fer algunes vies per allà, a l'Aresta Brucs i no sé quina més. 23 de desembre Ja ens ho trobarem. hem d'escalar el Soleti. Anem a gaudir de la matinal. Amb il·lusió, no? Amb il·lusió. Anem a fer la via 45 anys després. Quinto menos. I que veiem aquí dalt. L'Edu ja està frissant per obrir via. Està emocionat. Estem aquí gaudint de l'escalada montserratina a l'hivern a la cara sud, com no podria ser d'una altra manera. Hola, Miquel Àngel. Hola! Què tal? Bé, Com ha anat la via? bé. Saps que tens el mosquetó passat per l'altra banda. L'Edu aquí que té unes històries de rock. Passa, nin! Tens el mosquetó a l'altra banda, se te gira el d'això.
Ell no té ni idea de gravar.